hi ha un acord sobre la insuficiència de recursos, jo crec que hi ha un acord també sobre la inequitat del funcionament del sistema. Però el gran discriminant és que alguns diuen que és impossible reformar el sistema fiscal i de finançament espanyol i farem la independència perquè jo lo valgo. I ja està. I uns altres, que diem que no hi ha solució unilateral possible. I per tant, hem de fer una negociació en la qual les posicions catalanes han de ser el màxim d'amplis possibles i hem de passar per algunes coses que estan a l'Estatut, entre d'altres el consorci tributari que s'hi preveia. I per tant, aquest és el camí. L'altre, jo crec que és una gran mentida que ens comportarà una gran frustració. Units ens va millor i que a dins de l'Estat espanyol ens va millor perquè és l'única manera de poder, a partir del 28 de setembre, negociar entre els que creiem en una Catalunya a dins d'Espanya un nou model de finançament. A mi m'agrada molt avui escoltar aquells que defensen la separació i el trencament, que també aposta per un nou model de finançament. No sé si això vol dir que ja han abandonat l'objectiu del trencament, perquè si no, en qualsevol cas, aquest model a ells no els interessaria negociar-lo, ja que entenen que Catalunya quedaria fora d'Espanya i d'Europa i s'haurien de buscar la vida d'una altra manera, la qual cosa espero que no passi mai. Molt ràpidament, si la Generalitat de Catalunya hagués seguit el dèficit públic que va fer l'any 2010, el deute públic seria superior al 100%, estaríem rebentats. D'acord. És una dada. Segon, senyor Millo, nosaltres estem molt agraïts, molt, a la generositat del senyor Montoro, i estem tan agraïts que no volem deure més generositat i el que volem és que Catalunya administri els seus recursos amb les seues pobreses i misèries i que el senyor Montoro no ens hagi de fer més favors.